multiplicar, una nova frontera. Els tripulants de l'Agència Matemàtica Espacial t'acompanyaran en aquest viatge per explorar... La taula dels 5! Amb la Daku. Hola, sóc la Daku. Avui aprendrem plegats la taula dels 5. Tot un repte. Si us sóc sincera, la primera vegada que vaig saber que m'havia d'enfilar a un eucaliptus, em va semblar que no ho aconseguiria mai. Però ara m'hi enfilo 5 vegades al dia. Ja veureu que amb la taula dels 5 us passarà el mateix. El que primer sembla difícil, després ja no ho és. Tot és qüestió de pràctica. Doncs sí, la taula dels 5 és molt fàcil. El primer que cal fer és escriure 5 per seguit d'un altre nombre. 5 per 1, 5 per 2, 5 per 3... Vegem-ne un exemple. Sabem que la Daku s'enfila 5 cops al dia pel tronc del seu eucaliptus preferit. És una koala molt metòdica. No falla mai. Si volguéssim saber quantes vegades puja l'eucaliptus en un cap de setmana, hauríem de multiplicar 5 per cada dia que hi puja. A veure, doncs, un cap de setmana són 2 dies, oi? Dissabte i diumenge. Exacte. I per tant, hauríem de multiplicar 5 per 2. Oh, però com podem saber el resultat si encara no coneixem la taula dels 5? Cap problema. Si ho recordes, vam dir que 5 per 2 ho podem llegir com a 5 vegades 2 i ho podem escriure també en forma de suma. Així. Tu ja saps sumar, oi, Daku? Sí. A veure, 2 i 2 són 4, i 2 més fan 6, i 2 més 8. I si encara en sumem 2 més, són 10. Molt bé, 5 vegades 2 són 10. Per tant, 5 per 2 també són 10. És a dir, tant si ho expressem en forma de multiplicació com si en fem la suma repetida, totes dues donen el mateix resultat, 10. Crec que ja estàs preparada per aprendre la taula dels 5. Acompanya'm! Hem dit que a la taula dels 5 escrivim 5 per seguit d'algun nombre, com aquí, 5 per 1, 5 per 2, 5 per 3. Comencem amb 5 per 1, que és... 5. Ho sé perquè me'n recordo que qualsevol nombre multiplicat per 1 és el mateix nombre. Sí, i també és el nombre de vegades que tu puges a l'eucaliptus en un sol dia, oi? Sí, sóc molt atlètica. I 5 per 2? Ja hem vist que són 10. Molt bé. I 5 per 3? Calculem-ho. Seria com fer 5 vegades 3, no? O sigui, 3 més 3 més 3 més 3 més 3. Sí, i això són 15. Ara fixem-nos en els resultats, Daku. 5, 10, 15... Ja es comença a veure el patró. Els resultats de la taula dels 5 sempre creixen de 5 en 5. Això vol dir que per construir la taula dels 5 només hem d'anar sumant 5 unitats al resultat anterior. És a dir, fer salts de 5 en 5. Així de fàcil? Sí, prova-ho. 5 per 4 són... 20, perquè 5 per 3 són 15 i 5 per 4 han de ser 5 més. 20. Correcte! Hem fet 4 salts de 5 a la recta numèrica. I 5 per 5, quants serien? Doncs haurem de fer 5 salts de 5. 25. Molt bé, Daku. Ja ho tens per la mà. Fins aquí hem construït la taula dels 5 fins al 5 per 5. I si analitzem els resultats que tenim fins ara, veurem que els resultats de la taula dels 5 sempre acaben en 0 o en 5, de manera alterna, perquè comptem de 5 en 5. Així seguiria 30, 35, 40? Comprovem-ho. És veritat que 5 per 6 són 30? Si sumem 5 unitats a 25, que seria 5 per 5, obtenim 30? Sí! I 5 per 7? Sabem que aquesta vegada el resultat hauria d'acabar en 5. Per tant, 35. I 5 per 8? Doncs ara hauria de ser... 50. No, Daku! Pensa bé les coses abans de respondre, que sembla que t'hagis donat un cop al cap en caure de l'eucaliptus. Et donaré una pista. 5 per 7 són 35, oi? Doncs per saber el resultat de 5 per 8, només has de sumar 5 unitats al resultat anterior. Has de calcular 35 més 5. I a més, saps que el resultat ha de ser un nombre acabat en 0. Va, torna-ho a provar. Aix, que m'havia despistat. No són 50, sinó 40. Exactament. Va, que ja ho tens. 5 per 9? 45, perquè només li hem de sumar 5 unitats. El 40 i a més sabem que acaba en 5. I completarem la nostra taula calculant 5 per 10, que són 5 vegades 10, que també seria com fer
10 més 10 més 10 més 10 més 10. Facilíssim, 50. Tot encaixa. El repàs. Repassem el que hem après. La taula del 5 és la taula de les 5 vegades. Els resultats de la taula del 5 sempre creixen de 5 en 5, és a dir, que sumem 5 cada vegada. 5, 10, 15, 20... Podem fer servir diferents estratègies per construir la taula del 5. Per exemple, podem expressar la multiplicació en forma de suma repetida. Una altra opció és sumar 5 al resultat anterior. Els resultats de la taula del 5 sempre són nombres acabats en 5 o en 0, de manera alterna. Ara ja estem preparats per aterrar al planeta de la taula del 5. És impressionant, aquest planeta. Em venen ganes de cantar d'alegria. Cinc per 1 és 5, 5 per 2 són 10, 5 per 3 són 15. Suma-li 5 més, 5 per 4, 20, 5 per 5 són 25. Seguim, aprenc la taula del 5, que sempre acaba en 0 o 5. Sols em cal sumar-ne 5, ja vinc. 5 per 6 són 30, camina amb empenta. 5 per 7 són 35. 5 per 8, 40, 5 per 9, 45, 5 per 10, 50. Ni 5, jo no me'n perdo ni 5. Avancem i descobrim, sols em cal recordar d'on vinc, ja ho tinc. Aprenc la taula del 5, que sempre acaba en 0 o 5. Sols ens cal sumar-ne 5 i 1000 planetes conquerim. L'hora del karaoke. Ara et toca a tu. Pots cantar tota la cançó o només el resultat de les multiplicacions. Som-hi! 5 per 1, 5 per 2 són, 5 per 3 són. Suma-li 5 més, 5 per 4, 5 per 5 són. Seguim, aprenc la taula del 5, que sempre acaba en 0 o 5. Sols em cal sumar-ne 5, ja vinc. 5 per 6 són, camina amb empenta. 5 per 7 són. 5 per 8, 5 per 9, 5 per 10. Ni 5, jo no me'n perdo ni 5. Avancem i descobrim, sols em cal recordar d'on vinc, ja ho tinc. Aprenc la taula del 5, que sempre acaba en 0 o 5. Sols ens cal sumar-ne 5 i 1000 planetes conquerim. Enhorabona! Ja has explorat el planeta de la taula del 5. Continua explorant les taules de multiplicar amb l'Agència Matemàtica Espacial. T'esperem al Supercampus!